Primer de tot, ja veieu que jo no sóc la Isabel Vallet, per tant, em sap greu per vosaltres, però faré el que podré, perquè la Isabel ja sabeu que té un domini de la teoria i de l'anàlisi polític des del paradigma marxista impecable, i jo faré el que podré. Tenim el luxe de que tinguem amb nosaltres en David White. És catedràtic d'Estudis Sociolegals al Departament de Sociologia de la Universitat de Liverpool. El seu treball se centra en estudiar la connexió entre el dret i el poder corporatiu i com l'Estat regula les condicions de possibilitat per l'acumulació del capital. Ha escrit diversos llibres, l'últim és La violència de l'austeritat. Bé, jo faré una breu presentació perquè el David tampoc cal que el presentem molt. Sí que dir-vos que us recomanem que la gent que entengueu poc anglès agafeu els cascos, val? Que els teniu allà darrere, ja sabeu com funciona. Bé, ell parteix de la hipòtesi que les corporacions són les formes institucionals del capital i en aquest sentit ell planteja la directa abolició d'aquestes corporacions. Fa tota una reflexió de com la llei es posa al servei dels interessos del capital, una reflexió que ja feia Marx fa moltíssims anys quan ell analitzava la llei com aquell instrument a favor i al servei de les elites i a favor i al servei de la reproducció dels interessos d'aquesta. Vosaltres sabeu que des de la CUP aquesta lògica de que la institució està al servei de la reproducció i del capital, nosaltres l'hem utilitzat moltíssim i que és una de les pedres angulars del nostre discurs de crítica cap a la Unió Europea. Per tant, en aquest sentit és un plaer tenir avui el David que ens exposi tot el seu treball i tota la seva recerca al voltant de com les corporacions també són aquestes formes institucionals al servei del capital. Jo us deixo amb ell que ens ho explicarà molt millor. Moltes gràcies. Thank you for inviting me. Thank you for having me. It's a really moltes gràcies per la invitació. És un gran plaer estar aquí, no perquè m'interessi la política de la CUP, sinó perquè m'agrada molt aquest lloc. No, ara en sèrio. És un gran honor i un privilegi ser aquí convidat per la CUP i en relació amb el que estan fent i les polítiques de transformació real que està impulsant aquí a Catalunya. I també vull agrair a l'organització perquè ha estat un lloc molt interessant per escoltar debats i ponències d'una manera que molt poques vegades tinc l'ocasió de veure. I l'ambient que tenim aquí, també aquest ambient de camaraderia per al debat i d'amistat és molt interessant i encomiable. Aquestes són les coses bones que tenia que volia dir i ara parlaré de delictes, crims, frauds, fraus realitzats per les institucions més importants de la societat actual i les corporacions no són res més que les relacions socials de propietat. Són unes relacions socials molt específiques i les relacions de propietats es basen en unes eines polítiques i jurídiques molt específiques a les que em referiré. Parlaré de la necessitat de prendre'ns les corporacions en sèrio i és que les corporacions com a institucions no desapareixeran sota la pressió que puguem fer políticament, sinó que també hem de pensar en la llei i la manera en què la llei sosté les relacions socials lligades als fonaments de les corporacions. Parlaré de
les lleis que garanteixen les relacions de les corporacions, i tothom té una idea popular de que les corporacions es presenten com una ficció legal d'una persona jurídica. I aquestes persones jurídiques, és important entendre que com a forma institucional van ser establides com a entitat separada de les persones que són rellevants o importants en les entitats. És a dir, hi ha els treballadors, els executius, etc., als que em referiré en detall. No estic fent tuits, estic mirant les meves notes, els meus apunts. I, en primer lloc, vull explicar com les persones corporatives, en la bibliografia acadèmica o en els debats polítics, no s'explica que les corporacions van ser establertes com entitats autònomes, tenen autonomia jurídica. I si mirem el segle del XVII al XIX, van crear-se aquesta autonomia, fins al segle XX, que és quan veiem l'autonomia política de les corporacions. Donaré alguns exemples del que entenem com a autonomia jurídica de les corporacions, però he de dir que el meu punt de referència és el desenvolupament de la forma de corporació en Europa del nord, fins a principis del segle XX, i com a forma colonial s'ha estès per tot el món, però aquesta qüestió d'entitat separada es va ser pensada per donar immortalitat a les corporacions, immortalitat en relació als seus propietaris. I aquest concepte de immortalitat va començar a establir-se a principis del XVII, quan els propietaris tenien o havien de pagar impostos a la corona, i un cop es va establir aquesta autonomia per raons fiscals, els herederes no van haver de els hereus no van haver de pagar aquests impostos. Tenim una forma dominant de corporacions actualment, que si tens una part de la societat, independentment del que faci la societat, per exemple, emissions de petroli o vessaments de petroli a les societats, no, a les persones que són propietàries de la corporació no té responsabilitat sobre el vessament més enllà de les accions que hi tinguin. I és la companyia la que té la responsabilitat, no els propietaris de la companyia. És una qüestió molt important, per tant, parlar de l'autonomia com a entitat de responsabilitat. També en el segle XIX es van desenvolupar maneres o tècniques de comptabilitat que permeten un frau sobre tots nosaltres, i és que si hi ha un vessell, ara ja no el veig, espero que no s'hagi enfonsat, però si el petroli es vessa al mar, la companyia mai haurà de pagar les externalitats lligades al vessament, als costos mediambientals, als costos que genera sobre la gent que viu de la pesca, si algú mor a la feina, els empleadors no han de
pagar per la manca d'ingressos que la seva família tindrà en el futur, i per tant aquest és un privilegi més que aquest tipus de corporacions tenen. Les corporacions tenen autonomia com a amos de l'empresa i generen personalitats múltiples, múltiples filials, fins i tot nacionalitats, múltiples arreu del món. I una de les conseqüències de tot això és que si les coses van malament i una de les filials és responsable d'alguna qüestió, la matriu no té cap responsabilitat vers el fet en qüestió. I aquestes responsabilitats moltes vegades es transfereixen a la cadena de subministrament, etc. No? Això és el que passa, per exemple, a les maquiles. Normalment, tothom, quan faig xerrades, la gent porta roba feta a maquiles. No sabem normalment qui ha fet la nostra roba, com s'ha fet, sota quines condicions, etc. I aquestes condicions a les que m'estic referent són possibles gràcies al sistema d'autonomia de les grans corporacions que no tenen responsabilitat sobre el que passa a les cadenes de subministrament. I si analitzem l'autonomia política de les corporacions, això va passar a finals del 19. Hi ha un exemple que es refereix, que es comenta sovint sobre una esmena a la Constitució dels Estats Units que va atorgar drets de propietat als esclaus. Hi ha una controvèrsia que ha durat molt de temps i aquí ens referim a, crec que el 9% dels casos del Tribunal de Drets Humans d'Europa estan presentats per empreses que reclamen els seus drets humans, per així dir-ho. De manera que veiem com funcionen les corporacions pel que fa a la seva, als seus subjectes jurídics. Les corporacions exerceixen pressió i també compren poder mitjançant la política en tots els països. Podríem parlar molt sobre les portes giratòries i com funcionen pel que fa als interessos de les empreses i dels governs. I a més, les corporacions es beneficien dels sistemes diplomàtics. Per exemple, quan una empresa va a Xina o Àfrica, sempre del Regne Unit, sempre hi ha representants diplomàtics del govern per fomentar els interessos de les corporacions, no necessàriament de la ciutadania del Regne Unit, sinó de les corporacions. I el creixement de les filials permet accés a molts drets en molts països, i per tant tenim una autonomia política que permet a les corporacions acumular moltíssim privilegi, i si sumem tot això veiem que no ens trobem en una situació que és positiva per la societat, sinó que és perjudicial i genera el que jo anomeno com a un règim de permissiu. En molts casos veiem empíricament que aquest règim permet assassinar, cometre frau, enverinar el medi ambient, etc., tot allò amb impunitat. I això pot semblar un salt molt gran, però ara explicaré
A què em refereixo? Tots aquests privilegis de l'autonomia permeten cometre delictes amb impunitat. Let's think about some examples. That's the kind of I aquest és el tipus de marc que us volia descriure. Ara us donaré alguns exemples. I, de fet, podríem començar amb el model clàssic de la corporació colonial. En el context britànic, estem parlant de l'empresa de les Índies de l'Est, i estem parlant d'aquesta empresa que té llicència per estar a tot arreu i té llicència, de fet, per ser brutal contra la població local i va entrar en guerra amb altres empreses i amb altres companyies, sobretot, de fet, una companyia holandesa. I l'empresa de les Antilles Britàniques va capturar membres de l'empresa de les Antilles holandeses i els va torturar. I la tortura va ser, de fet, la moneda de canvi de la política britànica a les empreses colonials. Per tant, això és important perquè el model que acabo d'explicar ha estat el desenvolupament o el resultat d'un desenvolupament de model colonial. I, de fet, tot això degut a una sèrie de raons que ara no tenim temps de discutir, però, de fet, una de les raons és que simplement es tractava d'assegurar que els recursos necessaris per les rutes comercials havien d'estar allà i havien de ser allà, i aquests recursos no eren recursos que només tinguessin els britànics, els havien d'aconseguir d'aquestes colònies. I això també va passar a Catalunya, en certa manera. No estic dient que passés en la mateixa envergadura que va passar amb els britànics, però sabem que hi havia també empreses catalanes colonials. La Companyia Nova de Gibraltar, a principis del segle XIX, la Companyia de Comerç de Barcelona, cap als anys 70, que va voler fer la mateixa cosa, les mateixes pràctiques, és a dir, mirar d'assegurar o de garantir aquestes rutes comercials, però a costa de moltes coses. Per tant, són elements de la història molt importants i, de fet, si ens centrem en aspectes brutals de l'imperi britànic, veiem al cor de tota aquesta brutalitat les empreses britàniques, les corporacions. I, de fet, si vaig encara més enllà en la història i pensem en el segle XX, gairebé cada règim feixista que puguem anomenar representava el seu capital privat a través de les corporacions i també era brutal. Sabem que a Xile també vam tenir la presència d'una corporació. El cop d'estat de Xile va ser també organitzat per la presència d'una empresa dels Estats Units. I també Bacardi va tenir, hi ha un documental, de fet, sobre aquest tema, Bacardi, que va mirar d'assassinar Fidel Castro. Tot això, bé, són elements de la història i està documentat clarament. També tenim exemples a l'Alemanya nazi. I jo no sé si això ho sabeu a Catalunya, però hi ha una història molt interessant sobre IBM. Que segurament encara és l'empresa informàtica o de hardware informàtic més gran del món. L'única raó per la qual IBM és l'empresa de hardware més important del món és perquè feia el hardware que va desenvolupar. És el hardware binari que va ser utilitzat en un cas comunista i els camps de concentració. I els nazis no van ser capaços d'identificar la població, per tant van importar aquesta tecnologia americana i IBM va dissenyar aquesta tecnologia per tal d'enviar persones al camp d'extermini. Tot això està documentat, eh? És un llibre que es diu IBM i l'Holocaust, que documenta tota aquesta situació. I de fet, se suposava que hi havia d'haver un documental produït a Hollywood, però bé, no va arribar a bon port, no va tenir finançament, és clar.
És a dir, que podem esmentar tota una sèrie d'empreses que han estat instrumentals per donar suport a tots aquests règims. Podem parlar també de filials, podem parlar de Coca-Cola, de Standard Oil, podem esmentar tota una sèrie d'empreses relacionades amb els nazis. I ara, si fem un salt a l'altra banda del continent i passem a aquesta època, PepsiCo estava fent contraband de petroli a Espanya per suportar a Franco, per donar recolzament a Franco. És a dir, que hi havia una època en la qual els Estats Units estaven recolzant sancions i aquesta empresa PepsiCo estava fora de les antenes i fora del radar i produint aquest contraband. Amb això vull dir que hi ha tota una sèrie de noms, de productes i de marques que utilitzem cada dia, dia sí, dia també, que són el resultat d'aquests comportaments i d'aquestes col·laboracions de fascistes i nazis. És una relació sistemàtica que existeix entre les corporacions i l'Estat. I tot això és en part per l'estructura que he mirat de descriure abans. I en part també perquè finalment, la manera en què aquestes empreses estan establertes és per un propòsit ben clar, que és el benefici. I, o sigui, el lucre. I si mirem, i ara estic parlant dels anys 40 i tot això, però ja comencem a veure, quan apareixen les grans guerres és quan comencem a veure aparèixer o aflorar totes aquestes situacions. Les empreses petrolíferes britàniques, no només amb la guerra del Golf, però també BP i els executius de Shell que van estar involucrats en planificacions de canvis estructurals molt importants al 2002, just abans de la invasió. Tot això també està documentat, documentat, forma part d'una investigació pública sobre Iraq i que va sortir a la llum i que va sortir al govern britànic i de fet després es va silenciar, no hi va haver cap resposta de periodistes que seguís sostenint aquesta pràctica per part de BP i dels executius de Shell. Ara no estic dient que hi hagi guerra o no del petroli, sinó que estic dient que hi ha una sèrie de col·laboracions i que hi ha hagut un consens de l'opinió internacional fora del Regne Unit i dels Estats Units i d'Espanya que deia que aquesta guerra era il·legal. Era un crim capital definit a Nuremberg. Va ser descrit com el pitjor crim, el crim d'agressió. I a pesar de tot, hi va haver aquestes col·laboracions. Bé, tot això són coses que van succeir, són crims monstruosos que han passat desapercebuts, han passat sota el radar. El que, de fet, ja veiem més sistemàticament, i no només en períodes de crisi de guerra, veiem una cosa molt més insidiosa, molt més sistemàtica. Aviam. Vull dir, tot això, si tinguéssim 3 o 4 hores aquí, ni tan sols amb això podríem veure ni la punta de l'iceberg del sistema bancari de tot el que... Espanya, un préstec. Espanya, només en aquest any, hi ha hagut dos processos, dos judicis, d'acord? El de la ruptura, la bancarrota, i la caiguda, perdó, i la investigació de Santander i BMP pel blanqueig de diners. Jo no estic dient que això sigui un problema espanyol. Jo crec que hi ha molts llocs del món que es pensa que Espanya és el pitjor país o té la pitjor situació, i us puc dir que n'hi ha de pitjors, però de fet ara necessitem tres setmanes per parlar d'això. I de fet, s'ha recalculat que l'últim frau bancari contra els consumidors al Regne Unit, un conflicte d'asseguradores i de préstecs, costarà 80.000 milions de lliures. Estem parlant de tota una mena de tipus d'interès que van canviant i que ens costen diners. És a dir, que només en el sector bancari, gairebé cada 6 mesos,
apareix al Regne Unit un nou escàndal. I això no és una qüestió d'algun empleat que no hagi complert, sinó que tenim una rutina criminal en el sector bancari. I si pensem en els crims contra el medi ambient, encara és més difícil veure quines són les corporacions que estan involucrades. Però és que, perquè de fet, si pensem en la contaminació en partícules, d'acord? Les partícules nocives que hi ha a l'aire i que al Regne Unit hi ha aquesta frase famosa, diuen sanejar, aviam què sanegen. I de fet, sabem que hi ha 2.000 persones que moren, 200.000 persones que moren cada any arran d'aquesta contaminació de les partícules, de la pol·lució, de la contaminació. Clar, és simplement, el que diuen és que no és que la contaminació mati, sinó que, bé, la mort arriba abans si estàs exposat a aquesta contaminació. Doncs, clar, vista aquesta situació, estem parlant de la contaminació per partícules, eh? No estem parlant de toxines, nocives, estem parlant simplement d'aquestes partícules que estan en l'atmosfera i que maten a Espanya 21.000 persones. Doncs bé, quan el govern espanyol s'alineï amb el govern britànic, parlarà de l'exposició a una mort més precoç. En fi, sabem que és la contaminació industrial. També hi ha la contaminació dels vehicles, però en un 70% es tracta de la contaminació industrial que causa aquests danys al medi ambient, i les empreses no tenen que carregar amb el cost d'aquestes externalitats. Podríem parlar, doncs, bé, de moltes altres contaminacions, francament. Ara, si ens centrem en els crims contra els treballadors, doncs, clar, tenim estimacions que ens costa precisar, no es pot quantificar. En qualsevol cas, l'Organització Internacional del Treball diu de manera conservadora que 2 milions de persones, de treballadors, moren en el seu lloc de treball o a causa del seu treball. S'ha dit que als Estats Units un 500.000 de persones han mort dins d'aquestes lleis i conflictes relacionats amb el món del treball. Jo crec que tot això s'ha de posar en perspectiva. En qualsevol cas, crec que hi ha una infraestimació per part de l'Organització Internacional del Treball. I si veiem en els exemples del Regne Unit, molt més que Espanya, per exemple, tenim el problema de l'amiant, de l'asbestos. Sabem que entre 18.000 i 80.000 persones moren any rere any a causa de la contaminació per amiant. Esclar, les xifres oficials són diferents de les extraoficials i Espanya és diferent del Regne Unit, però a la Unió Europea les xifres diuen que estem parlant de gairebé 235.000 persones i fins a 500.000 de persones podrien ser víctimes de l'asbestos, de l'amiant. A Espanya hi ha recerca epidemiològica que ens mostra que un 70% d'aquestes persones són treballadors que treballaven dins d'aquests entorns, treballaven per empreses. I no sé com és la situació a Espanya, però al Regne Unit la majoria d'aquestes empreses eren conscients del dany que podia causar l'exposició a l'amiant. I ara hi ha una campanya que defensa, la CGT, que defensa, doncs, tota aquesta situació i mira de millorar els controls contra l'amiant. El que vull dir amb tot això, i bé, jo he fet una selecció molt breu, però el que vull demostrar és que la corporació essencialment s'ha establert com una maquinària de mort. No estem parlant només de corporació, estem parlant de la relació d'ocupació, estem parlant, doncs, de no prioritzar el medi ambient, estem parlant de relacions que tampoc prioritzen el protegir contra la contaminació, estem parlant de relacions que prioritzen la
la guerra. Estem parlant de totes aquestes coses nocives que jo us he dit, i l'última institució que podem tocar és la corporació, perquè va ser establerta doncs amb afany, amb fi lucratiu, i hi ha tota una sèrie d'escalafons institucionals que protegeixen i acaben protegint la corporació. Per tant, la corporació, crec que ara per ara, bé, el capitalisme és el nostre enemic, però si ens centrem institucionalment, hem d'incloure la corporació com a element institucional que cal combatre. En aquest sentit, ara faré dos comentaris abans que ens deixem portar per tot aquest discurs. Hem de ser prudents amb aquesta idea de que la corporació és autònoma. L'autonomia de la corporació està garantida a través de tots aquests privilegis que ja us he dit. Però això no vol dir que intrínsecament la corporació sigui autònoma de l'Estat. De fet, vol dir ben bé el contrari. Vol dir que tot el que fa la corporació a qualsevol de les etapes està licenciat, regulat i acceptat per autoritats públiques i per organitzacions governamentals. Cadascuna de les etapes del procés que segueix una corporació, els governs i les autoritats estatals concedeixen a la corporació la seva capacitat de matar, de cometre frau, de cometre crim, etc, etc, etc. Això és un punt molt important. I no pensem en la corporació en aquesta torre d'ivori, etc. No. I en aquest món santificat, no pensem que estem en aquesta bombolla en la qual estem llegint els nostres llibres, etc. La majoria de persones que estableixen els reglaments ho fan de manera ben estranya. La regulació conceptualitzada és una cosa que fan els governs per les empreses. Normalment se suposa que els governs fan regles per protegir-nos, oi? Sí, fins a cert punt, però tots els estudis d'aquesta relació regulatòria entre l'Estat i la corporació està conceptualitzada segons aquest control unidimensional de que l'Estat controla la corporació. I és clar, el problema amb això és que sembla que la corporació té vida pròpia, té una sèrie d'una autonomia, una existència natural fora d'aquest estat que mira de controlar-la. I això és un problema, perquè arran de tot el que he dit, les empreses, les corporacions no existirien a menys que hi hagués aquestes empreses que permeten la responsabilitat i les filials i els empleats, etc. Tot això hauria d'estar reglamentat per l'Estat, oi? La idea de la corporació autònoma és un mite, per tant, estem pensant, hem de pensar, que els estats donen vida a aquesta espècie de zombi, d'aquest monstre. I això us ho dic perquè us desperteu, eh? Estic parlant de zombis i monstres perquè us estic veient una mica. Aviam, les corporacions, doncs al final són aquesta màquina deshumanitzadora i als estats se'ls donen vida. Ara pensem en detall en tot això. Què vol dir la desregulació des d'aquesta perspectiva? Bé, moltes persones han parlat, Gramsci va parlar, va dir atenció de parlar de l'Estat com el guardià. Té també una capacitat ètica, té una capacitat creativa. Michael Mann parla de no només parlar de l'aspecte despòtic de l'Estat, sinó de la capacitat infraestructural de l'Estat. L'Estat crea coses, d'acord? És important pensar també en això. Al final, l'Estat crea corporacions. Per tant, siguin quins siguin les empreses creades en una economia corporativa i financera, tenim, siguin els propietaris. Aviam, prenem un exemple. General Motors és més gran que Dinamarca. I hem de
ser prudents en la manera d'expressar-nos, perquè els estats haurien de ser els garants de les condicions materials per tot aquest procés de capitalització, i això inclou les regles a les quals s'haurien de sotmetre les corporacions. I tot això només si pensem quan hi ha crisi. Però ja ho vam veure després de l'11 de setembre, quan la Banca Europea va posar liquidesa als bancs per mirar de finançar les institucions financeres. Ja ho vam veure després de la crisi financera de 2008, quan va haver-hi el rescat bancari. I no sabem quin és el valor d'aquest rescat bancari. Hi ha hagut només estimacions fins ara. 30 trilions és una transferència de nosaltres, individus, cap als bancs i fins i tot la classe no bancària, però és una transferència directa de nosaltres cap a aquests propietaris. Per tant, des d'aquesta perspectiva, gaire autònoms no ho són, oi? Però jo de vegades penso, de fet, en la meva pròpia feina, d'acord? Sota aquesta perspectiva, perquè jo sóc professor d'estudiants universitaris, i quan jo vaig deixar l'escola, fins i tot abans de deixar l'escola, podria haver tingut una feina al banc, i ara els meus estudiants han de fer tota una llicenciatura o un grau o vés a saber què per obtenir la mateixa feina que jo podria haver obtingut després d'acabar l'escola. I bé, no parlo de bancs només, podria ser qualsevol empresa. Els estudiants que l'Estat finança per formar-los, per acabar en aquest sentit. De fet, al Regne Unit hi ha un enfocament diferent dels països de l'OCDE. Un 30% de la investigació i del desenvolupament de les empreses ve de les subvencions governamentals. I jo no sé a Catalunya, però sé que al Regne Unit hi ha tota una sèrie d'indústries que no existirien sense les subvencions públiques, sense el finançament del sector públic. L'energia no existiria sense un finançament públic. El ferroviari tampoc, la construcció tal com la coneixem. Tot això depèn d'una forma de finançament que garanteixi beneficis d'un 60%, i la majoria, de fet, de projectes de construcció estan inscrits en aquestes iniciatives financeres privades. I després tenim també altres tipus de models de subvenció en funció del que aquestes empreses puguin exportar. També parlant d'aquests serveis diplomàtics que envolten les corporacions. I les corporacions inverteixen allà on hi hagi bona infraestructura, telecomunicacions, carreteres, etc. Necessiten tot això per existir i per continuar reproduint-se i per continuar reproduint l'economia violenta de la que parlo. Per tant, crec que és molt important que veiem el poder corporatiu realment com aquest règim de permisos, un règim permissiu, on no hi ha una autonomia real material, sinó que hi ha tota aquesta garantia de privilegis polítics que, bé, són una espècie d'autonomia. I ara, quant de temps tinc? So I have a title in front of me on my phone. Sí, tinc aquí un títol en el meu telèfon sobre la següent part que diu matem la corporació abans que la corporació ens mati, no? Acabi amb nosaltres. I hem d'abordar aquestes qüestions amb molta seriositat, sobretot, per exemple, per fer front al canvi climàtic, tenint en compte que tenim una forma institucional amb tots aquests privilegis. Com podem fer alguna cosa contra el canvi climàtic quan tenim aquestes corporacions
que estan contribuint precisament als processos que avancen cap al canvi climàtic. Crec, bueno, per mi és molt fàcil documentar empíricament fins a quin punt les corporacions generen mort, el nombre de gent que mor a conseqüència de les corporacions, la manera en què funciona com a colonialisme contemporani amb zones de comerç especials a la Xina, a Mèxic, les plantacions de Kènia. Ni tan sols hem parlat de la intensitat en què les persones del sud global pateixen aquestes conseqüències, però és molt fàcil explicar com les corporacions estan acabant amb nosaltres. I també ens estem enfrontant amb la fi de la nostra espècie. Per tant, no és una cosa polèmica així que es diu sense sentit, sinó que és una cosa molt seriosa. He començat explicant com la legislació dona suport al sistema de corporacions i hem de fixar-nos en els fonaments jurídics de les corporacions per afeblir aquestes relacions entre Estat i corporacions. I ara donaré un exemple. En el Regne Unit, fa 10 anys vaig participar durant molt de temps en una campanya amb sindicats i organitzacions socials per que s'aprovés una llei sobre homicidi corporatiu per tal que les corporacions fossin responsables d'aquestes conseqüències. Per exemple, fa 6 setmanes hi ha hagut un incendi que està lligat a això que m'estic referint, no? I ara estan contemplant l'aplicació d'aquesta llei sobre homicidi corporatiu. Veiem que els propietaris individuals tenen propietaris perquè l'apartat 16 d'aquesta legislació diu que no es pot perseguir a cap corporació que ha contribuït al delicte. Recentment hi ha hagut una polèmica perquè hi havia un jove negre que havia contribuït per exemple, perquè sabia alguna cosa, perquè havia enviat un e-mail i va haver-hi un delicte, no? I per tant, tenim una persona que és a la presó perquè havia contribuït de manera significativa, segons diu la llei, a un delicte. I sabem que la legislació està totalment sesgada. I veiem que aquest tipus de legislació el que fan és reforçar el poder corporatiu. Només les corporacions aniran als tribunals, no hi haurà responsabilitat sobre aquestes corporacions i tenim una estructura jurídica que dona suport a aquests privilegis i és important lluitar no només a la Unió Europea, s'ha de visibilitzar aquestes contradiccions, és important fer front al poder corporatiu d'una manera que sigui útil a llarg termini i que s'acabi a les institucions i les estructures sobre les que se sustenten les corporacions. De manera que els executius han de ser responsables de les conseqüències de les seves corporacions i els executius de les empreses que van generar les morts en l'incendi de Londres han de ser responsables per aquestes morts. Hem d'acabar amb les corporacions ja que han demostrat que no podem confiar en allò que fan o que diuen que fan. Quan diuen que són bones corporacions, bons ciutadans, etc. I crec que això es pot aplicar a totes les empreses que he esmentat que han donat suport a governs feixistes. Per què hauríem de comprar petroli que prové de Texaco quan sabem que han donat suport o que va donar suport a Franco? I si actualitzem tot això, l'empresa que parcialment va causar l'incendi
a Londres, és una empresa de construcció, Rydon, que té una història d'aquest tipus de coses. Per la qual cosa hem d'acabar amb aquesta empresa. Aquesta empresa ha de morir. I si fem aquestes dues coses a les que m'he referit, no és que això tingui gran efecte sobre l'economia, va acabar amb algunes persones individuals i algunes empreses podem veure's afectades, però necessitarem lluitar i continuar lluitant, i no crec que tot això alteri de manera significativa l'estructura de poder a la que em refereixo, i hem de pensar, per tant, en acabar amb els privilegis com la responsabilitat limitada, i els propietaris han de ser responsables totals de les conseqüències de les seves empreses. I si anem a la qüestió de l'autonomia, la responsabilitat ha d'estar també en les externalitats com la contaminació, els costos sanitaris sobre els treballadors de les plantacions de Kènia, per exemple, que produeixen exportacions per al Regne Unit. Per tant, responsabilitat plena per la propietat i responsabilitat sobre els costos reals. Hem d'eliminar l'estatus d'amo o de màster que protegeix aquestes corporacions. Les matrius han de tenir responsabilitat sobre les conseqüències de les empreses filials, perquè actualment el que fan és passar la responsabilitat a les filials, i no. I per suposat que aquestes empreses no poden anar al Tribunal de Drets Humans de la Unió Europea, totes les relacions amb els estats, etc. Crec que si eliminem aquests quatre privilegis que he esmentat, estarem més a prop de l'abolició de la forma de corporació tal com la coneixem actualment. Per suposat que és fàcil dir això, però el nivell de lluita social que necessitarem per aconseguir ni tan sols una part del que deia és molt considerable, i aquí, per tant, hem de veure si volem centrar les nostres energies en aquesta lluita. Crec que és important, atacar les corporacions, perquè això el que fa és deixar despullat les relacions de classe. Hem de lluitar, hem de centrar-nos en l'Estat, però per què? Perquè la lluita de classes quedi clara. Hem d'eliminar els privilegis que les corporacions reben per part de l'Estat. I per tant hem de debatre sobre la manera en què adrecem les nostres energies, els nostres esforços, als fonaments legals i socials de les corporacions, i crec que tenim qüestions molt importants que plantejar-nos. Una sobre com podríem organitzar la lluita. I ara acabaré a la qüestió que considero més clara, és el moviment de treballadors, el moviment sindical. Al Regne Unit treballo amb sindicats oficials i no oficials, i ni els uns ni els altres s'aproximen a una estratègia per despullar les relacions de poder de classe. Crec que és una oportunitat perduda, i que es tracta d'una lluita que hem de plantejar no només per conscienciar la gent, sinó també per considerar els privilegis de classe que tenen les corporacions i com tots els governs locals i nacionals garanteixen aquests privilegis, i per tant hem de començar a qüestionar aquests privilegis. I així aquí acabo. Bé, abans de passar-vos la paraula, us deixem amb la Isabel Vallet, que acabarà de gestionar el debat. Sí, tu mateixa, tens aigua aquí. Ai, ai, saps?
Hola, bona vesprada. Disculpeu a tots i a totes. Havia de presentar la xerrada per responsabilitat exclusiva meva, però no culpable, diguéssim. Arriba tard. Jo volia agrair-li al Dave que hagi volgut participar avui a l'escola d'estiu, perquè crec que l'aportació que feia avui és transcendental, és important, perquè a mi personalment ja em va servir l'any passat a l'escola d'estiu, perquè en una de les xerrades que participava, gràcies, en una de les xerrades que participava sobre corrupció ja em va servir molt un dels llibres que va escriure, How Corrupt is Britain, i crec que dels llibres que ha escrit, o almenys els que jo he pogut llegir, ja voldria traslladar-vos tres reflexions que crec que són importants, no? Que surten a col·lació del que parlem avui, i que d'alguna manera jo crec que impregnen el treball, almenys el que jo he pogut llegir del David, i que crec que són, com deia, centrals per a la nostra acció política o centrals en una escola d'estiu com aquesta, no? Que busca reflexionar al voltant, doncs, de quines alternatives podem generar contra el capitalisme. Jo crec que la primera idea que ja està en el primer llibre i que està en tot cas en l'empresa criminal és una bastant òbvia després de tot el que ens ha explicat el David avui, que és que el capitalisme no s'ha imposat democràticament, no ha convençut. Jo diria que des de l'acumulació originària tot el procés de separació, de desvinculació del productor i els mitjans de producció no ha estat un procés fet des del convenciment o l'acompanyament. Ha estat un procés absolutament violent, un procés de pirateria, un procés de saqueig, un procés d'assassinat, un procés absolutament, diria, marcat per precisament aquesta violència per a com diem, separar, no?, el productor dels mitjans de producció. Marx en El Capital recorre a dos exemples històrics que són bastant clars: la despossessió dels camperols a tota Europa, de les seues terres i dels seus drets, però també el colonialisme britànic, doncs per explicar precisament com els mitjans de producció acaben convertint-se en una mercaderia que es pot vendre i comprar, i per explicar també com és que els capitalistes troben en el mercat treballadors i treballadores que estan desposseïdes de qualsevol mitjà per a poder subsistir i per tant estan disposades de treballar per a ells i per a elles, no? Per tant, recorrem a la acumulació originària del capitalisme com el primer procés violent per al qual el capitalisme s'imposa i per al qual el capitalisme d'alguna manera, bueno, comença a caminar, no? Una segona idea vinculada a aquesta primera reflexió és que aquesta violència, aquest assassinat, aquest robatori, no?, aquest esclavatge, es du en particular també contra les dones, contra els cossos de les dones, contra el treball de les dones, contra les possessions i les terres de les dones. Sílvia Federici, de fet, intentant actualitzar, no, la reflexió ara, parla de la violència que patim actualment les dones i la relaciona amb el procés d'acumulació originària del capitalisme, perquè en dues situacions veu precisament això, no? Com aquesta violència que patim està connectada a aquella acumulació original i com tenen les arrels en la destrucció del treball per part del neoliberalisme, no? I per últim, respecte a aquesta primera reflexió, jo crec que és impossible no recordar Rosa Luxemburg, que no sé si d'alguna manera és la madrina de l'escola d'estiu d'enguany, quan cridava l'atenció llavors, ja fa més d'un segle, doncs del caràcter permanent d'aquesta violència que ha d'exercir el capitalisme, no? Del caràcter permanent de la despulla, no? Ella diu precisament que el capitalisme, per raons de la seva supervivència, necessita seguir despullant i necessita seguir devorant, perquè per raons de la seva existència ho necessita simplement per subsistir, no? Per tant, aquesta primera reflexió jo crec que és un comú al treball del Dave, igual m'equivoque, però que seria precisament aquesta, no? El capitalisme no és una cosa, diguéssim, que no té remei o que arriba imposada i que a més s'ha imposat democràticament, ho ha convençut la població o ha estat pacífica. El capitalisme ha robat, ha matat i ha mentit, no? El capitalisme s'ha imposat a sang i a foc i s'imposa a sang i a foc als nostres cossos i als nostres treballs. Una segona reflexió és que, i crec que el David refuta en aquest treball, és si l'empresa és la millor manera d'organitzar la producció de béns i serveis per a proveir-nos la vida.
I per tant, doncs, si aquests dogmes sobre que l'empresa i l'eficiència de l'empresa és un motor d'innovació són certs, o sobre si els danys que produeixen les empreses són efectes col·laterals irrellevants. I en aquest sentit, en aquesta segona reflexió, jo diria que als Països Catalans tenim molts exemples de com les empreses han d'alguna manera superposat el seu interès particular als interessos col·lectius, al bé comú de la població. Podríem citar a Endesa, però podríem citar l'operació de Barcelona World i la Caixa amb els terrenys, on la Generalitat, on la institució li ha fet diríem d'agent immobiliari per a que segueixi acumulant capital. Podríem citar a Deslas, una de les mútues de la Caixa que dia a dia fa negocis gràcies a la nostra salut amb totes les derivacions pagades amb recursos públics del sistema sanitari, però podríem citar Abertis, que té les autopistes pagades i repagades per totes i tots, en períodes d'austeritat genera beneficis absolutament multimilionaris, però podríem parlar de Mercadona i podríem parlar de la deslocalització de Sony, de la deslocalització de Yamaha i, en definitiva, com aquestes empreses capturen les institucions òbviament amb el vistiplau i la connivència de la institució per a imposar la seva lògica per a seguir acumulant benefici. I la tercera reflexió sobre el tema i en relació a això també ve arrel d'unes reflexions que el David fa en el primer llibre, perdoneu la pronúncia, How... és que ara m'estan mirant ells i m'han imposat, How Corrupt is Britain? I allà doncs, parla de la captura de l'interès públic per part de l'interès privat i es refereix a la captura de l'Estat, un dels conceptes que el Banc Mundial usa per a referir-se a quan les empreses adapten les seues estratègies en xarxa per a influir en les institucions, per a que aquelles institucions duguen a terme legislacions que li són favorables per a acumular benefici. I com això ho fan mitjançant suborn. En aquest cas, el Banc Mundial usa referint-se a Europa de l'Est i als antics territoris curiosament soviètics, quan és una anàlisi que podríem extrapolar segurament a totes les corporacions a nivell mundial, no? Per tant, aquesta tercera reflexió és precisament això, és dir, la captura de l'interès general per part de l'interès privat amb la connivència de les institucions i el paper de l'Estat com a palanca imprescindible per a que el capitalisme segueixi guanyant, segueixi desposseint i segueixi acumulant beneficis. Clar, jo crec que és impossible llegir els llibres, llegir sobretot l'empresa criminal, sense sentir una profunda indignació i sense recordar totes les idees que Marx ja posava sobre la taula sobre la necessitat doncs, de la socialització dels mitjans de producció i el control per part de les treballadores i els treballadors dels mitjans de producció i com aquests han d'obeir a l'interès comú i per tant han de superar aquesta lògica de la mercantilització i aquesta lògica de l'individualisme o del benefici individual. Per tant, no ho sé, a mi la conclusió que jo n'extrac de tot, no de tot en la vida, però de gairebé moltes coses que me passen en la vida, és que no podem deixar-nos vèncer per aquesta indignació o per aquesta omnipotència que tenen les grans corporacions, que com a treballadores ens toca només una cosa, que és organitzar-nos, lluitar i colpejar juntes, i perquè és l'única manera amb la qual segur podem lluitar per un futur una mica més digne que el que vivim ara. I jo diria que en aquest cas de veritat i de tot cor gràcies a David per les seues aportacions en els llibres i volia compartir amb vosaltres doncs, aquestes reflexions. Gràcies. Bueno, i ara em sembla que si teniu no, preguntes, reflexions. Thank you very much, David. Moltes gràcies David.
El que has dit ara està molt en línia amb el que deia aquest matí, la crisi de governabilitat, i aquí és on hauríem de començar. En el sentit de superar tot això i tornar a tancar aquesta caixa de Pandora del neoliberalisme. Ara bé, tot això no ho podem fer sobre una base nacional. És a dir, no es tracta de donar a Gran Bretanya tots els drets als treballadors i convertir Gran Bretanya en un paradís fiscal. Part d'aquesta autonomia fictícia que ha esdevingut autonomia real es deu a que si el govern aborda tot això com una autonomia més gran, doncs això al final s'acabarà desplaçant cap a un altre lloc on existiran condicions propícies perquè sigui així. Per tant, crec que hi ha d'haver un enfocament global i multinacional, un esforç global i multinacional en quant a les relacions entre corporacions i estats, si volem tenir alguna possibilitat de tractar aquest tema tan important. És a dir, que per això crec que es tracta d'una crisi de governabilitat, perquè els governs individuals, fins i tot si tinguessin les millors de les intencions, no poden fer gran cosa en aquest context en què ens trobem, degut a aquest capitalisme de contracte, degut a aquesta immunitat legal que fa que, si tot això es produeix i es vol resoldre, finalment el problema s'anirà desplaçant cap a un altre lloc. Puc respondre a tot això? Responc a tot això? Sí? Responc? Sí? Sí? Bé, com vulgui. Ara o més tard? Com vulguin. D'acord. Sí. Òbviament, això no és fàcil. No és una tasca fàcil i no es pot fer d'un dia per l'altre. I la dimensió internacional és important, certament. Però, en certa manera, i per això he parlat del context de la crisi, perquè, en certa manera, això ha estat un gran moment. Crec que especialment, potser en alguns contextos més que en d'altres, però el rescat bancari en alguns països es va fer per res. Absolutament per res, és a dir, es van nacionalitzar bancs, efectivament, es van recapitalitzar tan ràpidament com van poder i després es va tornar a produir la mateixa situació. Es van vendre aquests bancs pel benefici dels inversors privats. Per tant, crec que hem de pensar seriament en alternatives pel sector financer. I us he donat un exemple. Per exemple, Islàndia. Islàndia és un molt bon exemple. A Islàndia no estic pas dient que els bancs estiguessin nacionalitzats d'una manera que nosaltres recolzaríem, però tampoc no va haver-hi el rescat que hi va haver als altres països i que coneixem. I l'Estat tenia un cert control sobre les finances, i si ens fixem en les crisis financeres dels anys 90, Malàsia va ser el país que va desobeir el Fons Monetari Internacional. No van nacionalitzar els bancs, no van arribar a això, però van emprendre una via alternativa i van acabar amb més èxit que qualsevol altre país asiàtic. Tot el que vull dir és que no és inevitable. Si desobeïm les demandes neoliberals, això no vol dir que sigui una estratègia d'èxit, però això també em porta cap a on porta el liberalisme o cap a on no porta. Aviam, si el Regne Unit veu aquest degoteig de pèrdua de capital, aviam, si parlem del sector financer, com reconstruirem Gran Bretanya si tenim aquesta fractura de capital a Londres? Poden marxar o poden obeir a les regles? Perquè això,
finalment, si no trobem una base, una alternativa per l'economia, no ens en sortirem. Més a dir que vostè té raó, en aquest nivell. Ara sembla que no hi ha alternativa més que construir tot això. Després, una altra cosa que em fa ser escèptic és... Bé, el capital ja no es mou de la amb la mateixa facilitat com abans. Per les grans empreses britàniques caldria una llei per mirar de reestablir la seva seu a altres indrets. Això és una altra cosa que hem de mirar de prop. Ara, evidentment, no estic deixant de banda la nova lògica neoliberal, però... aquesta lògica neoliberal no em sembla pas tan robusta quan se la posa a prova. Bueno, gracias por su intervención. Y decir que estas empresas pueden seguir teniendo su poder mientras exista la corrupción en las élites políticas, mientras la globalización vaya a través de de internet y se muevan los capitales como quieran, se rescaten a bancos y a empresas privadas, como está pasando en España, autopistas, empresas de trenes, bancos. España no tenía la deuda del 100%, que ahora me parece que ya es un 140%. Lo que pasa es que la gente está un poco en la inopia. Cuando antes de la crisis ficticia, creada en Estados Unidos y después venida aquí a Europa, España, o sea, la Unión Europea impuso al gobierno español que el rescate de los bancos se pusieran como deuda pública. Es decir, la deuda estimada que dicen es de más del 50% del PIB español. Y todas estas empresas, resulta que, claro, hacen chantaje con el trabajo. Un trabajo que se ha convertido en completamente esclavo. No podemos, como nos han hecho tan individuales, ellos pueden campar por como quieren, y como compran a los gobiernos de turno, tanto sean de izquierdas, decirse de izquierdas como de derechas, se han instalado en la Unión Europea estas oligarquías, estas corporaciones tan grandes que usted dice, y están mandando en toda Europa y en todo el mundo. Y los pueblos nos tenemos que revolucionar, no las naciones. Las naciones están hechas para defenderlos a ellos, no al pueblo. Y ahí está, que el pueblo está dormido, está completamente dormido, hipnotizado, con el lujo, un lujo que nos han metido ellos. Y de esa manera tienen más riqueza y por eso contaminan y llevan sus industrias de un lado a otro, allá donde los gobiernos tienen menos medidas ecológicas, menos pagos de impuestos, y así van de un lado a otro deslocalizando. La globalización es muy culpable de ello. La corrupción, la crisis no creada y el rescate que no debía de haberse hecho, porque siendo empresas privadas tenían que haber hecho bancarrota, y que se hubieran mirado otras naciones. Alemania tenía sus bancos y sus cajas en bancarrota, y gracias a Grecia sus bancos y sus cajas se han de esto. Pero claro, como hay las empresas de recalificación que están en Estados Unidos y ponen que Grecia tiene que tener un 500%, y Alemania no, la Alemania cero, cuando tiene mucha mierda. Francia tiene mucha más que España, y tampoco se le mira, tampoco se mira a Francia.
Y no sé, es tal la mierda que está en una pelota, que difícilmente, si el pueblo no se une, difícilmente estas corporaciones, no yendo a votar, será la manera de crear el caos. You want me to answer that? I jo he de respondre a tot això. Bé. Ara no entraré en controvèrsia, de si cal votar o no. Això m'ho salto. Però tot el que vostè ha estat dient, sí, estic d'acord fins a cert punt. És clar, el poble, sí, és veritat, però la globalització tampoc és una força autònoma. Tot el que vostè ha dit ha estat creat per persones que voten, per representants polítics. No estic dient que la solució sigui no votar-los, però estic dient que tot això ha estat creat per estructures que, de fet, hem de començar a desmantelar. Estic d'acord amb el que has dit sobre la corrupció. Hem de repensar en què pensem quan parlem de corrupció. David Vitamy diu que la corrupció és finalment el socavament de l'interès privat per l'interès públic. Si veiem aquesta definició de la corrupció, podem veure que el sistema és manifestament corrupte. Però això no vol dir que, clar, acceptant que l'economia no és autònoma i que les institucions tampoc són autònomes, això vol dir que hem de trobar mitjans per acabar amb aquesta estructura. Ja, no és resposta, no pretenc, és que sé que no és una resposta, això. Gràcies per la conferència a totes dues. Jo volia preguntar que, bueno, vosaltres, sobretot en David, heu parlat de la punta de l'iceberg, no? De tota una gran un entramat mafiós que al final en la dicotomia capital o vida escollen capital. Nosaltres se suposa que en aquesta dicotomia escollim vida, no? I que estem aquí, se suposa, per repensar o per organitzar-nos de manera de confrontar, de fer front a aquesta màfia organitzada que hi ha des dels estats, les corporacions, el que ho ha explicat, no ho tornaré a explicar. I clar, a l'hora de pensar una solució, una resposta, sobre el paper se m'aguanta tot el tema d'una resposta global, una resposta internacional, no hi ha cap altra manera de fer-ho, però després a l'hora d'aterrar-ho a la nostra vida quotidiana, em costa veure la seva aplicació, no? I doncs jo veig que es pot fer via control de l'Estat, ja sigui tenint incidència en les decisions de l'Estat o tenint el control total de l'Estat, això és una via que, bueno, allà anem en camí, però durant aquesta espera la meva pregunta és que fins aleshores, per fer front a aquestes grans corporacions, a part d'organitzar-nos com a classe treballadora, si el tema del consum via petites o via cooperatives locals o via municipalitzacions, el tema del consum dels serveis, no dels béns, amb una espècie de codi ètic que garanteixi que no reprodueixen els models, si tot això és un camí i una via de transformació o és un pedaç o una mena de fetitx en aquest, no? Perquè a vegades ens trobem que en el nostre dia a dia ens és difícil veure com fer front a les grans corporacions i bueno, una mica la vostra opinió de les dues, no només d'en David, de què en penseu, no, d'aquests formats. Yeah, sure. Okay. I mean, look, sí, looking for an alternative. Crec que, aviam, si veiem una alternativa a l'economia de la cooperativa, en la qual les organitzacions per les quals comprem, consumim o venem, si existeixen de manera corporativa, doncs bé, això és una base, és una cosa essencial de la qual parlo. És com el revés de la moneda. Però això no és suficient, a menys que lluitem contra el monstre que tenim al davant. Però tens raó, és clar. Això finalment és un element més d'un debat que no té una única resposta. El monument dels...
del Occupy, que deia d'abolir la persona corporativa i ningú no sabia com fer-ho i tothom sabia que això era la font del poder. Jo crec que hem de començar a concretitzar tot això, Hem de fer-ho de tota manera a última escala. Això és una cosa per la qual hem de lluitar col·lectivament. No podem fer-ho potser en el nostre dia a dia de les nostres vides, però sí que hauríem de mirar de construir economies alternatives o formes d'organitzar el treball, la producció i el consum alternatives. No és la vareta màgica que resoldrà la situació. Hem de reconèixer el monstre que tenim al davant tal com és i la font de poder, i això ho hem d'atacar. Tot i que hi ha moltes maneres alternatives també, mentrestant. Ara sí. Bé, és referent a la lluita aquesta que s'està plantejant. Jo crec que no es pot fer globalment a tot el món la gran revolució contra el capitalisme, simultàniament a tot arreu, però sí que tenim a Catalunya, precisament ara, després de guanyar el sí al referèndum, la possibilitat, difícil, però que haurem d'endegar des d'algun àmbit, i aquest és el idoni, crec jo, de que el procés constituent, o sigui, la nova Constitució a Catalunya, defineixi la llibertat de mercat com a abolible, de fet, abolir la llibertat de mercat. Dic perquè, estan corrent models de constitució, esborranys, el més acceptat, anem a dir, podria ser el de Constituïm, un grup que en un alt percentatge del seu articulat doncs podria ser subscribible per nosaltres, però hi ha un punt de discrepància radical, i és que admet la llibertat de mercat. Crec que ens pertocarà a nosaltres precisament defensar en els debats constituents amb molta informació, i la que acaba de portar en David i la Isabel és fonamental per escampar precisament tota la tasca que tenim pel davant per evitar tota la massacre que estan generant aquestes corporacions i com d'allò. Amb molta informació crec que podem donar solució constituent en algun punt del planeta, en alguns altres ja hi és, però des de Catalunya com a model. Ara tenim el foc mundial mirant a Catalunya, no el tenim tant com pensem, però el tindrem d'aquí unes setmanes, i a partir del debat constituent jo crec que podem generar aquest debat mundial des d'algun punt, i aquí a Catalunya tenim una molt bona ocasió. Què penseu? Do you want to answer? Sí. Bé, sí, jo crec que hi ha un punt d'anhel, no? En la intervenció que fas, és que precisament l'autodeterminació hauria de ser una revolució. Segurament hauríem de veure si es donen els elements ara mateix sobre la taula perquè el referèndum esdevingui una revolució. Jo tinc els meus dubtes sobre si això pot ser o no. El que en tot cas sí que tinc clar és que en un procés constituent, si la pugna d'interessos entre classes està en el mateix punt que està ara, no veig possible que una Constitució acabi abolint el lliure mercat. Segurament per abolir el lliure mercat en la pugna d'interessos entre classes hauria de guanyar la classe treballadora, i crec que ara mateix no és la situació. Crec que es respira al Principat, ni que es respira a la resta dels països catalans, ni que es respira, o que respira, per desgràcia, a molts pocs llocs del món. Això per començar. Per segona, jo entenc la reflexió i que comparteixo sobre la potencialitat de ruptura que té el referèndum respecte a l'estatus quo,
però també tinc clar que caldrà una alternativa d'unitat popular disposada a fer una veritable revolució si vol abolir el lliure mercat en un hipotètic procés constituent. Per tant, entenc la reflexió, però crec que si les coses segueixen com fins ara, no veig gaire realista que, per exemple, la burgesia catalana accepti l'abolició del lliure mercat com una de les premisses de construcció del nou estat. Sense ànim de debatre eternament, però jo no parlo del referèndum, parlo del procés constituent i parlo del debat preconstituent, justament de la fase popular que s'haurà de desenvolupar. Posar un exemple, a Montgat no fa gaire, no hi havia cap moviment social actiu, fort. En qüestió de 2 mesos, s'ha generat una, en contra d'una instal·lació d'una empresa filial de Dorma Esports, que no són qualsevol, que són els del circuit de Catalunya, etc., de la instal·lació d'una llacuna d'ones artificials que pot modificar el perfil del poble. En quin sentit? Avalanxa de visitants nous, pisos turístics, etc., etc. Una mica com Barcelona World, però en petit i per un altre origen, no el d'allà. Després de 2 mesos de feina, amb coalició, diguem, social, amb altres forces polítiques properes, hem anat generant tot el sentiment suficient com perquè posicions molt enfrontades de l'arc parlamentari actual estiguin absolutament d'acord en fer fora aquest projecte. Justament amb el crit de que en què beneficia aquesta gent al poble. Això és un interès absolutament privat, portat de la mà, com s'ha dit, des de les institucions públiques, Ajuntament inclòs, Esquerra Republicana inclosa, Iniciativa per Catalunya Verds inclosa, que no només trinxa el territori, sinó que genera una empresa amb un absolut interès de negoci enorme a un poble petit que té 11.500 habitants. Això és possible, però és necessari precisament la nostra actuació. Si no hi ha actuació agitadora i d'informació a la població de la situació que s'està produint, evidentment que no passarà res. La feina, insisteixo, és difícil, comparteixo, però no és impossible. Jo ja entenc la reflexió, el que passa és que el que jo no comparteixo i no crec, diguéssim, és que ara estigui havent un procés preconstituent. De fet, si estigués havent un procés preconstituent l'estarien guanyant els de sempre. I puc posar 2 exemples concrets, 2 exemples que jo crec que estan en la línia de la intervenció que feia el David avui. En aquest procés preconstituent hi ha una llei sanitària, la llei Comín sobre la taula, que entre altres coses blindarà el poder de les grans corporacions sobre la salut i blindarà un model sanitari de cohabitació públic i privat. Val? És un exemple. Podríem posar com a exemple, Barcelona ho he dit abans, però podríem posar com a exemple la T-Mobilitat, per exemple, que és un projecte que també s'ha aprovat en aquest procés al que tu li dius preconstituent, que jo no comparteixo, i que el que ve a blindar són els beneficis de la Caixa a l'hora d'expedir un títol de mobilitat i tancar, diguem, un projecte de mobilitat per a la ciutat de Barcelona basant bàsicament en el turisme, en els interessos mercantils dels restauradors i dels turistes de la ciutat. Clar, jo no puc compartir la intervenció aquesta part perquè crec que no hi ha un procés preconstituent, que el procés constituent comença a partir de la ruptura i que començarà si es dona la ruptura. Si es dona la ruptura sí que haurem de pugnar
per a intentar modificar aquestes relacions de poder contra la classe treballadora, contra les dones de la classe treballadora. Mentre no es dona la ruptura, crec que si està havent un procés preconstituent l'està guanyant de la classe benestant perquè estan legislant a favor d'aquestes grans corporacions. Sobre el tema que comentes de Montgat, hi estic d'acord, però també conec moltes votacions al Parlament que han aconseguit la unitat de tots els partits, per exemple, els tancaments de cap en la legislatura on jo hi era, que s'aprovaven per part de tots els partits al Parlament i que no s'aplicaven a la pràctica i acabava imperant l'interès particular per part de l'interès públic. Tant de bo no sigui aquest el cas de Montcada, perquè estic absolutament de Montgat, perdó, perquè estic absolutament en contra del projecte, però veig que confiar tots els canvis a un hipotètic procés constituent, al meu parer, té una debilitat, que és fiar al futur i en altres mans, diguem, o en mans de les institucions, el que jo entenc que hem de començar a fer nosaltres ara mitjançant l'organització política i popular i mitjançant la desobediència quan calgui per a poder executar aquesta ruptura, que entenc que és una palanca de canvi. Seria interminable. Bé, gràcies David per estar aquí, per compartir doncs totes les teves reflexions i coneixements amb nosaltres. Gràcies a la Isabel també, perquè encara que he arribat tard, doncs també sempre són benvingudes les seves reflexions. Dues idees. En primer lloc, m'agrada i estic molt d'acord amb el que tu comentaves de la importància d'assenyalar les corporacions o el poder corporatiu com una eina per poder mostrar la vigència de la necessitat de la lluita de classes i sobretot com a eina per poder mostrar a la gran majoria de la classe treballadora que no té consciència de classe, no? Que avui en dia continuem amb aquesta lluita i que l'estan guanyant ells, no? Com deia el Warren Buffett, no? Que deia l'estem guanyant per golejada aquesta guerra. Doncs és interessant poder mostrar aquestes corporacions o aquest poder corporatiu, perquè a vegades quan parlem del sistema capitalista i que ens oprimeix el sistema capitalista, que ens explota, costa, no?, que la gent entengui. Bueno, què vol dir què és el sistema capitalista, qui és el sistema capitalista? No? Doncs està bé poder mostrar qui ens està condemnant a la misèria, qui està doncs, carregant-se el planeta, qui està darrere de morts que són totalment evitables, de la pobresa, de la fam, etc. I després l'altra reflexió és... Nosaltres, la CUP, com a organització de l'esquerra independentista, que lliurem la nostra batalla a les institucions, no? El nostre terreny de batalla són les institucions, jo crec que és interessant que recordem i que tinguem ben clar que, malauradament, la lluita contra aquest poder corporatiu té una limitació molt clara si la lliurem exclusivament dins de les institucions. És a dir, trencar amb tots aquests privilegis mitjançant regulacions que impulsem des de les institucions, no? Per exemple, exigir-los responsabilitats, té limitacions en tenir en quant aquest poder és tan gran per part d'aquestes corporacions, per part d'aquestes grans empreses, que automàticament davant d'un procés transformador, d'un projecte polític realment revolucionari o amb ganes de fer la revolució, doncs et munta en quatre dies una guerra econòmica, no? I de fet, ara mateix podríem mirar Venezuela, no? Per posar un exemple només del que està passant. I en aquest sentit és importantíssim, crec que tinguem sempre present, i jo crec que en aquest sentit, doncs, afortunadament a l'esquerra independentista això ho tenim bastant clar, que el creixement que anem assolint, el creixement quantitatiu que anem assolint a les institucions, hem de traslladar-lo amb urgència al que és el conjunt del carrer, perquè si no, en el moment en què totes aquestes empreses et munten una guerra econòmica i despleguen tot el seu poder per desacreditar-te, desautoritzar-te o fins i tot traslladar la fam, no? En el conjunt de la població, o tens una població conscienciada, organitzada, vertebrada, o les limitacions són claríssimes, no? I bueno, traslladar la reflexió simplement perquè ho tinguem ben clar, no? Que el nostre terreny, que la nostra trinxera veritablement està fora sempre de les institucions, no? Thank you. Sí, gràcies. Estic del tot d'acord. Una de les qüestions... jo modificaria algunes coses. No crec que hauríem d'estar interessats en demanar responsabilitats necessàriament
precisament per les raons que acabes d'esmentar, perquè finalment no acaba d'habilitar l'estructura de poder fer-ho. Aquí també hi ha una paradoxa que no he esmentat. La paradoxa en tot el que jo he dit és que el que necessitem fer, hem d'exposar les maneres en què l'Estat com a arquitecte de poder és responsable de l'existència de les corporacions. Per tant, l'objecte d'abordar aquest tema no és per demanar a l'Estat que reformi les corporacions tal com ens agradaria a nosaltres. El propòsit és desgarrar aquesta protecció, aquest rol protector de l'Estat, que ens aïlla a nosaltres de la corporació i estableix aquesta bombolla dins la corporació. Són aquestes regles de l'Estat i aquests mecanismes dels quals hem parlat i els principis que hem dit. El problema és aquest, hem de tractar amb l'Estat, per tant, de desfer-nos de l'Estat. És una paradoxa, francament, i no és gens fàcil fer-ho, és clar. Però al mateix temps el que fem és atacar el poder econòmic de la corporació, perquè al cap i a la fi, és veritat, el propòsit és mirar de debilitar el poder econòmic de la corporació. Hem de trobar maneres de que aquesta lluita esdevingui popular, que sigui una demanda que es fa a nivell popular, no que sigui una demanda constitucional immediatament, sinó que vingui realment de demandes populars, i especificar bé el que volem, especificar bé què debilitarà la capacitat econòmica de les corporacions i acabar rascant aquesta barrera de protecció que fa l'Estat de cara a les corporacions. Aquest és realment l'entrellat, però clar, aleshores necessitem un nivell de lluita enorme. I acabar amb les bolses, que són les que donen vida a aquestes empreses, donant-los diners. What happens with the stock exchange when we are born? Sí, amb les borses, sí, què passarà? Clar. Abolim les borses. Clar, et refereixes al fet de que el valor de les empreses doncs cauria i aquestes empreses ja quedarien destruïdes? És una qüestió interessant. De fet, hauríem de deixar que els bancs facin bancarrot, bueno, que facin que s'arruïnin. I els inversors de les corporacions serien els grans inversors, haurien de ser les primeres víctimes. Quan hi ha aquest intercanvi, sempre hi haurà opcions polítiques, sempre hi haurà models sobre com lluitar contra això. Aviam, si algunes institucions fracassen, francament crec que serà molt bo per nosaltres. Si us sembla, ho deixaríem aquí. De nou, agraint-li al David que hagi suportat la xerrada a aquesta temperatura. Sabem que ho ha passat realment mal. No, ara de veritat agraint-li que ens hagi acompanyat en aquesta escola d'estiu, doncs encoratjant-lo que segueixi escrivint, perquè les seues aportacions són absolutament imprescindibles doncs per a que almenys els moviments revolucionaris puguem reflexionar al voltant de com construïm les nostres alternatives polítiques, i agraïm-vos a totes vosaltres doncs que hagueu volgut assistir a la xerrada i doncs la vostra participació a l'escola d'estiu. Moltes gràcies. Thank you.